Crec que llibertat i enigma són companys inseparables al transcurs de l'existència humana. Enigma vol dir, etimològicament, allò que es vela i es revela al mateix temps. Ser lliure és cercar ser lliure, és travessar els successius vels que se'ns presenten al nostre interior, tot sabent que, un cop travessats, es presentaran nous vels. La llibertat és una aventura. Probablement és la gran aventura de l'existència. Difícil, plena de perills, complexa. Però val la pena experimentar-la perquè gràcies a ella ens convertim en éssers humans. Per descomptat, donar les gràcies per aquesta esplèndida lliçó, Rafel, i naturalment felicitar a tots els presents, a tots aquells que han contribuït per un cantó o per un altre a la marxa de la universitat. Dos projectes que m'agradaria proposar-vos per tota la universitat. El primer, una impregnació general de cultura humanística en tots els registres acadèmics. És un desafiament que tenim i és una feina pel Departament d'Humanitats, però per tots els altres també. I el segon és dir que la Universitat Pompeu Fabra globalment es dedica durant uns anys, els propers 5 anys, per exemple, a temes de gran interès mundial, com per exemple la salut global, el canvi climàtic, la creació de materials biosintètics, l'optimització del model econòmic i polític europeu i altres similars. N'hem de triar un i crec que constituirien un lligam de tots els àmbits de la universitat. Definir aviat aquesta universitat, que ja s'acosta, com us deia fa un moment, molt al grup de les 100 millors del món, és un imperatiu per consolidar el progrés. Declaro inaugurat el curs 2017-2018. Bon dia.